¿Quieres comprar una rosa? Cómprame una rosa. Soy una vendedora de rosas. Ella también ha tenido una buena ¿Me compras una rosa? ¿Quién me compra una rosa? Fan diverses versions en què el drac al final no mor i... Sí, mira. Mira, fan de tot ara ja, fan fins i tot sortides i coses diferents. De que té uns sorollets, no? Una calle más allá, más arriba. Ah, vale. Hola, tenim roses de xocolata, xutxes, caramel, ceràmica, natural i altres coses més. Tot pel centre social al Bon Recer. Què? Què te gusta? Mira, tenim de caramel dur, de xutxes, de xocolata i altres coses més. Què vols? No. Mucha suerte. Quin preu tenen? A 5 euros. Lo fem nosaltres a mà, totalment. Fem en la base de roure, en la base de cirerer o en la base de